Sí, sí. Vale. Doncs bona tarda a tothom. Jo soc la Valentina. Jo sóc la Laia. I som dues de les tècniques de l'equip de COCAT. En concret ens encarreguem a veure, si la gravació la passarem, la penjarem al web o a les xarxes o a les dues bandes. Sí, segurament la penjarem al YouTube i passarem l'enllaç a tothom de la reunió i també a qui no hagi pogut, tothom que s'hagi apuntat per la reunió. Vale, doncs això, la Valentina i la Laia són tècniques sobretot de l'àrea d'enviament de COCAT, doncs ens encarreguem d'enviar els voluntaris als camps internacionals que gestionem dels nostres partners i us comparteixo ara una petita presentació. No està aquí. És aquesta, no? Sí. Vale. Vale. Vale, aquí estem. Es pot veure aquí? No. No. Que es vegi aquí, que després de la gravació es pugui veure. Vista. Perdoneu, mirem una manera que es pugui veure. Potser ja es veu la gravació. A la gravació potser és... Bueno, si no, ho posarem. Vale. Bueno, vosaltres veieu, en principi esteu veient, no? Sí, la presentació. Vale, d'acord. Llavors, avui parlarem una mica, us expliquem qui som, què fem, i parlarem de què són els camps de treball i els projectes que oferim, sobretot això, els camps de treball internacionals i com funciona tot el procés d'inscripció i d'acompanyament que fem. Doncs, COCAT som una coordinadora d'entitats catalanes que cadascuna té el seu àmbit de treball, en comú tenen la gestió dels camps internacionals. Llavors, treballem a nivell local en xarxa amb aquestes entitats, també fem part de la FOSIR, la FEDE, i comptem amb l'ajut de la Generalitat de Catalunya. I a nivell internacional treballem amb dues xarxes principalment, que són el CCEBS, que és una xarxa mundial vinculada amb l'UNESCO, i l'Alliance, que és una xarxa europea que però també té partners de diferents parts del món, i estem acreditats per al programa European Solidarity Corps. Llavors, aquesta feina en xarxa ens permet tenir com un seguiment dels projectes, dels partenariats, per la feina que fem, i acollir i enviar molts voluntaris. Som un equip de tècniques molt petit, però movem molta gent. Acollim aquí a Catalunya aproximadament entre 150 i 200 voluntaris cada any als camps internacionals de Catalunya i enviem entre 400 i 500 voluntaris cada any a les nostres contraparts dels països d'arreu del món. Llavors, oferim diferents tipus de projectes de curta durada, que són els camps de treball, bàsicament, projectes especials que poden ser en format com camps de treball per famílies o per grups, intercanvis juvenils i projectes de llarga durada. Llavors, dels projectes de curta durada, avui ens centrarem en el que són els camps de treball i que són projectes de voluntariat en grup en un context internacional amb un grup de joves de diferents països del món que es troben a fer unes tasques de voluntariat a benefici d'una comunitat local. Llavors, hi ha un tipus de format de camps de treball que estan subvencionats, que són els European Solidarity Corps Volunteering Teams, que són camps de treball, bàsicament, amb una subvenció, però tenen una franja molt concreta d'edat, entre 18 i 30 anys. Doncs no tots els camps de treball que oferim tenen aquesta tipologia, però que sapigueu per als majors de 18 anys que hi ha també aquesta opció i també surten al mateix cercador de projectes que tenim a la web. Com a projectes especials tenim camps per grups, grups ja formats com CAU, escoltes, grups d'amics, que és una gestió que fem a banda perquè són projectes a mida, doncs no estan al cercador que trobeu a la web,
i projectes per famílies, per qui vulgui fer un camp de treball amb els seus fills, intercanvis juvenils i formacions, que també són projectes subvencionats amb un programa europeu, i també la gestió va a banda i tampoc es poden trobar al cercador. Doncs, bueno, totes les persones que estiguin interessades en aquestes tipologies ens poden fer un mail i contactar-nos al mail que trobeu a sota, outgoing@arroba.cat, i us explicarem com gestionar. Perquè sapigueu de mitja i llarga durada, molt ràpid, perquè tampoc ens enfocarem avui en això, però hi ha també projectes que es donen a terme durant tot l'any, projectes permanents a diferents països del món, sobretot a fora d'Europa, i a Europa projectes subvencionats amb el programa European Solidarity Corps per joves entre 18 i 30 anys. Sapigueu que hi ha aquesta opció per joves majors de 18 anys. Són projectes d'un mes fins a un any. Llavors, és tot un procediment diferent i en aquest cas també. Hi ha hagut una pregunta per als projectes ESC. Els projectes subvencionats pel Cos Europeu de Solidaritat han de tenir 18 anys el primer dia del projecte. O sigui, sí que és un requisit imprescindible. De fet, és l'únic requisit imprescindible d'aquest programa. Tenir 18 anys el primer dia del projecte. Molt bé. Avui sí que ens enfocarem en el que són els camps de treball internacional, que entenem que és el que més interessa, de moment. I això, per totes les altres tipologies ens podeu contactar i us assessorarem també. Què són els camps de treball? Són projectes de curta durada, entre 1, 2, 3 setmanes, de voluntariat local amb un grup internacional. Doncs hi ha diferents tipologies de feina que aniran fent aquests grups. Poden ser de tipus ambiental, social, arqueològic, artístic. Doncs cada tipologia està marcada i es pot filtrar també al cercador de projectes. I com a pinzellada una mica de com funcionen, perquè tingueu una idea, les condicions de vida solen ser bastant bàsiques. Allotjament i menjar pot ser, depenent del projecte, en polideportius, en tendes de campanyes, espais així compartits, diguem, i tot el que és la convivència i les tasques també de neteja, de cuinar-se i de fer les activitats, diguem, conjuntament se solen repartir entre el mateix grup. Que també és una manera així que el grup és més actiu, més partícip del funcionament del projecte. Hi ha com una part de feina, solen ser unes 4 o 6 hores, normalment als matins, però potser també que algun projecte ho tingui a la tarda o ho tingui al cap de setmana, però sempre es compta amb un temps de feina i un temps de lleure. I també, evidentment, un parell de dies de descans si el projecte és més llarg d'una setmana. Sempre hi ha també un temps de descans. En aquest temps de lleure, normalment hi ha propostes per part de les entitats sobre com anar coneixent l'entorn, fer activitats allà pel voltant, anar visitant pobles, fent activitats esportives, però també es deixa obert al mateix grup que es facin propostes i que es puguin proposar activitats que es vulguin fer. El viatge, això, molt important, el viatge ho fan sols, o sigui, són camps internacionals, llavors hi ha participants de tot arreu del món, no hi ha un grup que surti aquí de Catalunya, com a molt hi haurà 1 o 2 persones. Llavors, si nosaltres sabem que hi ha una altra persona des de Catalunya que hem gestionat des de COCAT que va al mateix projecte, evidentment facilitarem el contacte, però no podrem saber si hi ha gent d'altres comunitats, d'altres països, perquè no tenim el contacte dels participants. Llavors, el viatge ho fan sols. Igualment no patiu perquè tothom tindrà la informació i els detalls de com arribar. Normalment se sol tenir un punt de trobada, si no és l'aeroport, al poble més proper, l'estació de tren del poble més proper, i l'entitat llavors s'encarrega de facilitar tota la informació molt detallada de com arribar-hi. I en qualsevol cas, per qualsevol tipus de problema, sempre es compta amb un contacte dels monitors i dels responsables. Hi ha el camp líder, que és com la figura referent, és com una mica l'enllaç entre el grup i l'entitat d'acollida i l'entorn d'allà, al país. I llavors és com la persona que s'encarrega una mica de facilitar les dinàmiques del grup i de resoldre els conflictes si cal.
i de fer com d'intermediari. La llengua vehicular sol ser l'anglès, sempre, sigui a Anglaterra, sigui a França, sigui a Itàlia, per això, perquè els camps són internacionals, doncs hi ha participants de diferents països, a no ser que el camp en concret especifiqui que hi ha una altra llengua que es parla com a primera llengua, que pot ser en el cas de França el francès, en Alemanya l'alemany. Però si no està especificat, per defecte sempre és l'anglès. No cal tenir un nivell molt alt, però sobretot es demana un nivell bàsic i ganes de comunicar. Al final és el més important. I també es demana això, responsabilitat de participar quan la persona està acceptada en projecte del primer a l'últim dia i col·laborar activament al funcionament del camp. Com a requisits, doncs, tema d'edat. Per als menors hi ha dues possibilitats. Hi ha projectes que són només per a adolescents, concretament entre els 14 i els 17 anys. Aquí a Catalunya hi haurà molts pocs projectes per menors, com a molt un o dos. En el cas d'Europa sí que hi ha més. Tenim diferents partners, sobretot de països europeus, que tenen projectes per a adolescents. Normalment es marca això. La franja d'edat està especificada a la descripció, doncs poden ser camps de treball només per adolescents o camps que barregen joves entre 16, normalment 16 a 20, 17 a 25 anys. A Alemanya tenen aquesta franja que barreja una mica, a Letònia també, i llavors estaran barrejats. Menors de 16 fins als 26. Normalment la mitjana sol ser de 18-20 anys, però hi ha una mica de tot dins d'aquesta franja. Per als adults sí que s'obren com més opcions, més destins, perquè també hi ha països més llunyans on poden anar i a països del sud sí que demanem tenir un mínim de 20 anys perquè recomanem fer com una mica recorregut, una experiència progressiva i fer abans alguna experiència més a prop. I per als camps a Catalunya sí que l'edat és per als camps d'adults 18-29 o camps per menors 14-17 o per adults 18-29. Gestionem normalment per als projectes d'adults no subvencionats joves en residència a Catalunya. Per a projectes subvencionats i projectes per a menors sí que podem fer excepcions i enviar també gent d'altres comunitats. Com a condicions, tu estàs responent o responc? Sí, vaig responent a les preguntes. Si voleu, al final fem una recopilació i ho diem així en veu alta, perquè tampoc sé si queda gravat per després, però de moment jo estic responent aquí a les preguntes. Molt bé. Sí. Vale. Condicions. Quota. Hi ha quota per als adults, majors de 18 anys, són 150 € a partir del segon camp de treball. Si es volen fer més d'un projecte durant el mateix estiu, el mateix any, per al segon projecte hi ha descompte. Per als menors, la quota és una mica més elevada, com la gestió també diferent, fer formacions també obligatòries, és de 200. Aquesta és la quota que es paga un cop que es fa la inscripció i es queda aquí. Llavors, després cada projecte, sobretot en el cas dels menors, sí que té una quota extra per tot el tema de manutenció, allotjament i per les activitats, perquè sobretot per als menors han de tenir monitors professionals i tota l'estructura és una mica diferent. Normalment es demana una contribució extra que està especificada a la descripció de cada projecte, perquè també pot variar. Pot ser 150, 200, en el cas d'Islàndia i Estònia sí que solen ser més cars, fins a 400 €, i depèn també de la duració del projecte, si és d'una, 2 o 3 setmanes. El transport va a banda, o sigui, aquestes són les quotes que es paguen per al projecte. La quota de COCAT es paga al moment de fer la inscripció i la quota del projecte es paga un cop que s'hagi confirmat la plaça i un cop que ja estigui tot el procediment més engegat. Normalment ho demanen un mes abans que es viatgi, però no s'ha de pagar ara. El transport, cadascú se l'organitza quan ja té la confirmació de la plaça. Sí, sobre el transport, veig que hi ha una pregunta que és: els joves menors acostumen a viatjar sols
hi ha un punt de trobada i han d'anar fins a aquest punt de trobada. En aquest punt de trobada és on es troben amb els camp leaders. Llavors, l'organització del viatge no s'organitza ni des de COCAT ni des de l'organització d'allà. L'heu d'organitzar vosaltres. Cada família podeu decidir una mica com ho feu. Si és relativament a prop, el jove està amb ganes i vol viatjar sol i es veu amb cor, viatgen sols. Si és aquí a prop, també el podeu acompanyar com a família, però nosaltres sí que no ho gestionem des de COCAT. Això preferia resoldre-ho en plenari i tots junts que pel xat, que potser és més fàcil. Ja sí, molt bé. I també hi ha documentació que ja demanarem a l'hora de confirmar la plaça, però per als menors justaments perquè viatjant sols doncs, demana tant l'entitat com COCAT una autorització dels pares perquè puguin viatjar sols. També hi ha un document que s'ha de fer amb els Mossos perquè puguin viatjar sols. Però bueno, això ja us ho enviarem i especificarem quan ja hem engegat tot el procés, però perquè ho sapigueu. També fem formacions per als que no han participat mai en un projecte, per als menors i per als joves que van a països a fora d'Europa o a projectes de mitja i llarga durada, demanem assistència obligatòria perquè entenem que és una part important per la preparació però bueno, si hi hagués algun problema també sempre es pot mirar de solucionar i trobar alternativa. El procés d'inscripció, estem a la part de la informació, tenim la web, us recomanem de mirar tota la informació que hi ha a la web, sabem que hi ha molta informació, però tot està allà, sobretot les condicions de participació, que ho mireu bé, i hi ha també condicions de baixa, devolucions, què passa si, i també podeu xafardejar una mica les experiències dels altres participants dels anteriors anys i les preguntes freqüents, que també solen ser sempre una mica els mateixos neguits. Jo crec que segurament us ajudarà molt a anar xafardejant allà. I qualsevol dubte també ens podeu contactar i us anem responent i assessorant. Llavors, a partir de la setmana vinent, el 3 de març, és quan s'obren les inscripcions d'estiu. Llavors, ara sí que segurament haureu vist, si heu entrat a la web, que hi ha algun projecte, Islàndia, Estònia, Letònia, perquè les entitats ja estan començant a publicar els programes. La base de dades que tenim al cercador és una base de dades compartida, llavors cada entitat s'encarrega de penjar els seus programes. Tenim aquesta setmana de marge per fer-ho tots i hem acordat que a partir del 3 de març és quan haurien d'estar publicats tots els projectes, tots els que les tinguin. Perquè potser també, com el cas de Catalunya, potser triguem uns dies més. Dels camps catalans no sabem encara si estaran el dia 3 o algun dia després. Potser hi haurà també altres entitats que estan pendents d'alguna subvenció o d'alguna confirmació. Llavors, potser que ho publiquin una mica més tard. Però la idea és que a partir del 3, a partir del dilluns, la majoria de projectes ja estiguin publicats i llavors ja la gent es pot començar a apuntar. Les inscripcions les gestionem per ordre d'arribada. Llavors, potser que ja els primers dies vagin desapareixent alguns projectes perquè com hi hagi ja una o dues persones d'aquí de Catalunya confirmada, ja no podran acceptar més. Però, bueno, patiu, hi ha bastants projectes. Sí que és cert que per als menors hi ha menys oferta respecte als adults, però la primera setmana n'hi haurà bastant. La inscripció es fa a través del cercador de projectes. Ara, si voleu, després ho podem també mirar un moment, així veieu una mica com funciona. I llavors, del moment en què fem la gestió de la plaça, nosaltres contactem amb les entitats per confirmar que hi hagi plaça o no. I en cas positiu us enviem una confirmació amb tots els detalls dels propers passos a seguir. Vale, i ara hi ha 3 preguntes que respondré juntes. Una és, el 3 de març estaran tots els projectes o després n'hi haurà més? L'altra és, quin percentatge de sol·licituds acaben tenint plaça? Molta gent es queda fora. I l'altra és, inicia el 3 de març, fins quin dia data límit? Doncs el 3 de març és el dia que es publicaran la majoria de projectes. Pot ser que després del 3 de març es publiqui algun projecte nou, però aquests projectes ja entren amb comptagotes, que són projectes que potser el 3 de març no estan confirmats del tot i s'han de publicar,
però no són molts. Llavors, nosaltres, sempre la nostra recomanació és que si el 3 de març trobeu un projecte que us agradi, que feu la inscripció. Si el 3 de març no hi ha cap projecte que us agradi, llavors podeu seguir mirant i pot ser que surti algun projecte nou. S'inicien les inscripcions el 3 de març, però no hi ha una data que es tanquin. Aquesta setmana sí que estan les inscripcions tancades perquè així comencin tots el 3 de març i per tenir un missatge clar i sigui més just per tothom i no hi hagi inscripcions que es colin avui. És l'única setmana de l'any que les inscripcions estan tancades. Després, el que passa és que els projectes es van quedant sense places i a la que es queden sense places ja no apareixen en el cercador i ja no us hi podreu inscriure. Llavors, el 3 de març rebem moltes inscripcions, sí que hi ha algunes que no troben plaça i sabem que hi ha molt més interès que projectes. Ara, com que deixen d'aparèixer els projectes en el cercador, no podem saber quin és el volum de gent que no troba plaça. Així directament. Sí, a veure, per als menors sí que, com deia, hi ha més demanda que oferta. Llavors sí que ens trobem que hi ha gent que no troba plaça a les opcions. Si no hi ha plaça a cap de les opcions que s'han posat, nosaltres contactem i mirem si hi ha alternativa. També podem dir, si teniu, si ens doneu una franja de disponibilitat, de dates o de països, podem esperar a veure si surt algun projecte més i si no hi hagués cap opció possible, cancel·lem i us retornem la part de quota que us correspon en aquest cas, però sempre s'intenta trobar això, veure si hi ha alguna proposta alternativa. Sí que hi ha gent que no troba, també perquè hi ha gent que té unes dates molt concretes i llavors, malauradament, sí que ens hem trobat de gent que no ha trobat, però no sabem el percentatge. Normalment és això, enviem uns 200 menors i uns 400, 500 entre tots. O sigui, al final hi ha molta gent i de cancel·lacions no sé quanta n'hi haurà, però sí, n'hi ha algunes, però confirmem més gent de les que es cancel·la perquè no troba places, això segurament. Sí, i es poden fer inscripcions de fins a 2 persones juntes, 2 amics, amigues que vulguin participar junts. Fins a 2 persones tramitem una inscripció conjunta i poden participar junts en un projecte. Costa més trobar plaça perquè projectes que potser ja tinguin una persona acceptada ja no en podrem enviar 2 més, ja que hi ha un màxim de 2 persones per nacionalitat. Llavors, si 2 persones volen anar juntes, que sàpiguen que pot costar més trobar un projecte. Més de 2 no recomanem que es faci la inscripció perquè és que no les podran acceptar enlloc. A Catalunya tampoc, que també hi ha una pregunta de si poden anar 4 persones a Catalunya, doncs a Catalunya tampoc. No, el que podeu fer, com he dit abans, estem recol·lectant informació de grups, per grups, sobretot grups de cau o d'escoltes, grups ja formats, però també hem trobat consultes de grups d'amics de 4, 5, 6 persones. No estem segurs de poder oferir alguna cosa, però si ens feu un mail a outgoing@cucat.org ens guardarem el contacte i si trobem alguna cosa per a aquest grup d'amics també us podem oferir. Però d'entrada, com diu la Laia, no feu una inscripció si sou més de 2, perquè segurament més de 2 els camps que estan al cercador no es puguin acceptar. Llavors s'haurien de fer una consulta a banda a les entitats per veure si hi ha algun projecte per més gent de la mateixa nacionalitat. Sí, i si hi ha un voluntari que té 18 anys i l'altre que és menor d'edat, també a vegades pot ser complicat, però hi ha algun projecte en què hi ha projectes a Alemanya, sobretot, que són de 16 a 26, que aquí no hi hauria cap problema, i sobretot aquí és un tir segur. Després, altres projectes que siguin per majors d'edat... Sí, a Letònia i Alemanya són opcions que... I a França alguns, no? Sí, i a França potser algun. Ho veureu ja quan busqueu els projectes, veureu el rang d'edat, si és de 16 a 26, doncs o de 17 a... Sí, d'entrada, quan la imatge de cercador de projectes que trobeu a la nostra web, si allà poseu l'edat, ja filtra per edat les opcions que són possibles o no. Llavors ja veureu la que pot encaixar segons les edats. Vale.
Vale. Ara després, el cercador... Ara passo el cercador. Sí. Ho vols compartir? Sí, el comparteixo pel xat. Vale. Aquest és l'enllaç del cercador de projectes. Aquí és on ara mateix és el que està tancat, però podeu veure projectes i el 3 de març a les 9 o a les 10 del matí obrirem les inscripcions. O sigui, al matí obrim les inscripcions. Llavors a la tarda ja us podeu apuntar. Sí, o al matí, Sí. quan veieu que, com diu la Laia, si ja veieu un projecte que us interessa, doncs millor apuntar-se per assegurar-se a la plaça. Això, si us apunteu, sobretot que els joves estiguin segurs que aquest projecte li interessa, que tots els projectes que es posin a la sol·licitud li interessin, perquè després fer canvis, els canvis després d'una gestió es compten com a baixa. Llavors hi ha tot un tema de també perdre una part de quota, o sigui, que sigui important, que estiguin segurs del que estan triant. Sí. Això, per les inscripcions conjuntes, que sabem que sobretot per als més joves és un neguit, això d'anar viatjant sols, fer-ho per primer cop. No ho recomanem per tema de plaça, perquè és més difícil trobar dues places conjuntes al mateix projecte i també perquè entenem que com a experiència, quan es va sol, s'està més obert a integrar-se amb la resta del grup, però tenen perfectament que és una opció per molts i no ho volem tancar. L'únic que us diem que potser és més complicat trobar plaça per als dos. El que demanem és fer la inscripció al mateix moment, si pot ser, o al mateix dia, perquè si no, no podrem gestionar-les conjuntament, haurem d'esperar les dues, d'indicar al formulari d'inscripció el nom de l'altra persona, perquè hi ha un espai que diu vols viatjar amb un amic o amb una amiga, i posar les mateixes opcions al mateix ordre, perquè així facilita tot molt. I si no hi hagués plaça, com he dit abans, us contactaríem i miraríem si hi ha alternatives o no. Fixeu-vos també en la descripció del projecte, el tema de la documentació. Hi ha projectes que de vegades demanen una carta de motivació. Al formulari hi ha un espai ja per escriure una mica la motivació, que és bàsicament presentar-se i explicar a l'entitat per què es tria aquest projecte. Ha de ser en anglès i de vegades sí que, clar, com la gent s'apunta normalment a diferents projectes, la descripció pot ser general, però si es té molt clar que la descripció del projecte demana una carta específica, ens podeu fer arribar per mail a la carta de motivació específica i nosaltres l'ajuntarem i l'enviarem a l'entitat en el cas que fos necessari. També cas de necessitats especials. És molt important que s'expliqui bé a la descripció, al formulari, perdó, d'inscripció, si es té alguna necessitat especial de qualsevol tipus, físic, o si es té també alguna malaltia, si es necessita algun tipus de medicament, si algun règim també alimentari especial, bàsicament perquè és molt important que l'entitat ho tingui en compte per confirmar si el camp està adaptat a aquest tipus de necessitat i perquè ho tinguin en compte si han de fer alguna gestió, bàsicament. I també demanem una mica de flexibilitat perquè la base de dades aquesta no està al 100% actualitzada. O sigui, com hi ha un flux un volum molt gran de consultes, d'inscripcions, la setmana vinent serà bastant intens tot i llavors pot ser que l'entitat no tingui actualitzada al 100% la disponibilitat i que encara estigui sortint un projecte que però no ho és en realitat. Llavors s'intenta fer tot el màxim perquè ho estigui, però pot ser que no estigui al 100% actualitzat. Llavors demanem flexibilitat sobretot i si us diem que no hi ha plaça a les opcions que heu triat, que entengueu que és perquè realment ho hem comprovat amb l'entitat, encara que el projecte potser estigui encara disponible a la web. Llavors, sapigueu, un cop confirmats, es pot ja organitzar el viatge i ja us guiarem en tot el que és la preparació. També s'envia normalment un infosheet almenys un mes abans que comença el projecte, que és com un full de ruta on l'entitat especifica detalls del projecte, el punt de trobada, com arribar-hi, el contacte dels monitors, si s'ha de portar algun material específic.
Llavors, molts dubtes es resoldran allà. Si hi hagués alguna cosa molt, molt important que necessiteu saber abans, ens ho podeu fer saber i nosaltres us compartim amb l'entitat al neguit. També les formacions normalment són al maig-juny, quan us confirmem la plaça ja us direm les dates, però normalment són un parell d'hores a la tarda i ens trobem i així és un bon moment també perquè ens coneguin els joves, perquè puguem fer dinàmiques també conjuntes amb els altres. I aquí us deixem els contactes bàsicament per si teniu dubtes. Outgoing és el general per tot el tema de camps de treball, projectes MLTV, projectes curts subvencionats, és per als projectes llargs subvencionats i Incoming per als camps de Catalunya. I a partir d'aquí, 3 de març és quan obrim inscripcions, com hem dit abans. No sé si ensenyem una mica la web. Sí, i els camps de Catalunya estàvem avisant que cobrien a l'abril, pot ser que s'obrin abans de l'abril i pot ser que s'obrin abans del que pensàvem. Ens hem enterat avui, per això fins ara el missatge que donàvem era que obrien a l'abril. Passi el que passi amb els camps de treball a Catalunya, ho avisarem a la pàgina web amb una notícia i a les xarxes socials. Totes les novetats de COCAT intentem ser bastant actives a les xarxes socials i amb les notícies de la pàgina web. Llavors, si voleu, passo al compte d'Instagram. Sí, també. Us he posat aquí a compartir una mica la web perquè veieu la informació bàsicament de què és un camp. Aquí a la part d'inscripcions hi ha el cercador, que és el que us ensenyava abans. Es pot filtrar per país, per dates, per edat. Si es vol viatjar amb la família, fer un viatge amb la família s'ha de marcar aquí. I sobretot mirar les condicions de participació, perquè aquí expliquem molt bé què passa, si s'ha de gestionar una baixa o si hi ha un canvi, una cancel·lació, què passa si cancel·len el projecte. Llavors, mireu bé tota aquesta part. I aquí a la part més de xafardejar les experiències per països, que ens envien. Les de l'any passat no estan penjades perquè estem en fase de canvi de la web també i estem esperant a canviar-la per publicar aquelles del 2024, però també n'hi ha de l'any anterior. I aquí hi ha preguntes freqüents, on segurament hi ha molts dubtes que es puguin resoldre. I aquí a la part de notícies, notícies que anem penjant, però sobretot les més dinàmiques les pengem a les xarxes. I aquí el contacte nostre també per si necessiteu. Llavors, hi ha algun tema que potser de les preguntes podem aclarir? Ara mateix hi ha moltes preguntes sobre el viatge. Llavors, responc les 3 últimes, que són sobre el viatge. Si feu nosaltres, una és sobre la inscripció, quan tardem en dir alguna cosa. Nosaltres intentem anar el màxim de ràpid possible, però no anem tot el ràpid que ens agradaria, perquè sobretot el 3 de març és quan rebem, durant aquesta setmana i aquestes primeres setmanes és quan rebem més inscripcions, llavors és quan és més lent. I sí que intentem dir alguna cosa com a mínim, si podem el mateix dia, però això no acostuma a ser, però sí que en 2 dies, entre 2 dies i una setmana. També depèn una mica. Si veieu que no us estem dient res, contacteu-nos i digueu-nos alguna cosa, que no estem rebent res. Llavors, l'altra pregunta és sobre el cost del viatge, com funciona, si ho gestionem nosaltres o ho busqueu vosaltres. Nosaltres no gestionem cap viatge. El viatge és a càrrec vostre i l'heu d'organitzar vosaltres. Llavors, en la descripció del projecte, si xafardegeu una mica ja els projectes, veureu que en cada projecte hi ha un apartat que diu el punt de trobada. Aquest punt de trobada és el punt on hauran d'arribar els voluntaris. Llavors, un cop ja estigueu confirmats en el projecte, podreu començar a organitzar el viatge fins allà. I recomanem, sempre recomanem d'agafar-lo, si l'agafeu amb temps, agafar-lo en política de canvi com a mínim o de cancel·lació per si passés qualsevol cosa. Ja sigui amb el projecte, que a vegades pot passar, no és l'habitual, però podria passar, però també per part vostra. Llavors, recomanem això. I l'altra pregunta és, si la persona es perd i no arriba al lloc, en el país de destí, se li facilitarà alguna ajuda, tot i que no organitzem el viatge i sobretot per menors d'edat,
les organitzacions tenen una responsabilitat i tenen tota la informació i demanaran informació sobre a quina hora arriben al projecte i sobretot, i també passaran un contacte d'emergències. Estem nosaltres com a COCAT, està l'organització d'allà, estan els responsables que van agafar, o sigui, hi ha un control dels voluntaris. Llavors, si algú es perd, estarem tots pendents de trobar aquesta persona i saber què està passant. Sí. Vale, sí, he vist preguntes sobre el tema quotes. Llavors, amb la quota són 150 € per als majors de 18 anys i 200 per als menors. És per cada projecte, o sigui, si la persona vol fer un projecte, paga aquesta quota. Si vol fer un segon projecte al mateix any, la segona quota haurà de fer una altra inscripció i pagar una altra quota. La quota del segon camp en aquest cas serà reduïda, eren 30 € menys, crec. Bueno, també ho posem a la web, però s'ha de fer una altra inscripció i un altre pagament. Llavors, si voleu fer això, 2 projectes, 2 inscripcions. En una inscripció es poden posar fins a 3 opcions, però no vol dir que aneu a 3 camps, vol dir que nosaltres gestionarem la primera opció i si no hi ha plaça demanarem la segona. Doncs l'ordre que poseu és molt important perquè anirem seguint l'ordre de la sol·licitud. Però entenem que si ens confirma la primera, ja està. O sigui, no anem a demanar la segona. Crec que hi ha una cosa que no està quedant clara. En el moment en què fas la inscripció, no pots fer la inscripció si no pagues la quota. O sigui, quan vosaltres veieu en el cercador, cliqueu al projecte que us agrada, l'afegiu a la cistella, podeu posar fins a 3 projectes. Això és per una inscripció en el projecte. Llavors, primer es tramita la primera prioritat, si no el poden acceptar en aquesta prioritat, a la segona, si no a la tercera. Llavors, feu la inscripció posant quin és l'ordre de prioritat dels projectes, amb les vostres dades, la carta de motivació, tot, i després feu el pagament de la quota. No podreu fer la inscripció si no feu aquest pagament. Espero que hagi quedat clar ara. Sí, hi ha alguna més els menors d'edat... vale. De la quota no sé, però els menors d'edat nosaltres només tramitem a Europa. Des de COCAT només poden participar a projectes a Europa. Sí que a Japó, per exemple, hi ha projectes que són a partir de 16 anys i que podeu veure el buscador de projectes, però nosaltres no ho tramitem. Llavors, si rebem una inscripció, no la tramitarem. Ens posarem en contacte i en cas que només vulgueu aquest projecte i cap altre, retornarem la quota íntegra. Però millor no us apunteu perquè no... Vale, una altra pregunta del tema quota. Són 200 € per menor, la quota que es paga al moment de fer la inscripció, i després us heu de fixar, normalment a la descripció del projecte posa si hi ha una quota extra, o sigui, el que diem quota extra. Ara us ensenyo al cercador a veure si... I aquesta segona no s'ha de pagar ara. O sigui, s'ha de pagar un cop que confirmin la plaça, l'entitat dirà quan, normalment 2 o 3 setmanes abans que comenci el projecte. Doncs són 2 quotes, una que es queda aquí i una de l'entitat d'acollida. I el viatge. Bàsicament la despesa és això. Us ensenyo, si voleu, el cercador, així veieu com surt. És aquí. I què passa si no hi ha plaça? Que he vist també una pregunta. Ara surten molts pocs projectes perquè, bàsicament, encara no estan penjats, però veieu, aquí a Estònia posa 200 a la quota de COCAT, 350 la del projecte. Hi ha projectes, aquesta jo crec que aquí li falta alguna cosa, si és per menors, normalment fixeu si a la descripció posa que hi ha alguna altra quota, però si no hauria de sortir el còmput total aquí. Aquestes són molt altes perquè Islàndia té una quota molt alta i bàsicament si ja mireu per als de 18 anys veureu que ja baixa molt perquè no hi ha aquesta despesa. Volia veure aquí i m'he sortit. Què més? Si no hi ha plaça, retornem... No s'està compartint. No, ara el poso. Què passa si no hi ha plaça? Sí, això ho he respost ja. Si no hi ha plaça, si us inscriviu en un projecte i en aquest projecte no hi ha plaça, o en 3 projectes i en cap d'aquests 3 projectes hi ha plaça, nosaltres el que fem és contactar-vos.
i dir, vale, no hi ha plaça en cap projecte, què voleu fer? Voleu seguir buscant projecte o us retornem la quota íntegra? Si decidiu seguir buscant projecte, nosaltres us tenim en una llista, anem controlant, us anem passant opcions i intentem trobar un altre camp de treball en el que pugui participar. I si en el cas de que no surti res, sí que aquí retornem i al final es cancela, nosaltres retornaríem la quota excepte 50 euros de despeses de gestió, ja que darrere d'aquesta inscripció hi ha hagut feina per part nostra i llavors hi ha aquesta part que no es retorna. Vale, això crec que s'ha respost, que s'hagi entès. Inscripcions conjuntes. Cadascú ha de fer una inscripció, o sigui, cadascú omple la fitxa amb les seves dades, posa les opcions que vol, i llavors l'amic o l'amica també ho fa. I hi ha un espai a la sol·licitud on es pot indicar vols viatjar amb un amic o amb una amiga, llavors allà és on s'ha de posar el nom de l'altre, bàsicament. I si s'apunten dues persones en un projecte que només hi ha plaça per una persona, el que fem nosaltres és contactar i us ho direm. Si només hi ha plaça per una, l'ideal, o busquem un projecte on capiguen els dos, o si voleu dividir-vos i separar-vos i que acceptin a una persona un projecte o a una altra, ho podeu... També hi ha l'opció de fer-ho, però nosaltres no ho decidirem per nosaltres, sinó que us contactarem i us preguntarem què voleu fer. Vale. Si en el campo posa 200 euros i no surt res de quota, ni quota entitat, vol dir que costa 200 euros. En principi allà surt el preu total i després es desglossa la part que és de Cocat i la part que és de l'entitat. Fixeu-vos també, si posa només la quota de Cocat però és un menor, en el cas d'Alemanya pot passar, que la part del menor potser es detalla en la descripció, no està en el còmput final. Aquest és l'únic cas on no surt ben explicat. Però per menors d'edat no hi ha cap projecte que, a dia d'avui, no hi ha cap projecte que no tingui quota extra. Tots els projectes tenen quota extra que acostuma a ser 250 euros, excepte aquests camps de menors, aquests camps d'Alemanya, que els menors sí que paguen una quota i és de 150. Però no hi ha cap projecte sense quota extra. Si veieu que no hi ha cap quota extra, contacteu-nos perquè pot ser que hi hagi algun error. Que l'entitat no l'ha penjat bé. De fet, aquest d'Itàlia ara revisaré perquè n'he vist un que per als menors sempre tenen quota. Llavors, ho està explicat en el còmput, o sigui, ho està explicat en la descripció o està allà en el còmput final, però nosaltres aquesta setmana que les entitats estan penjant ens encarreguem també de revisar perquè hi ha entitats que també fan errors i esperem no sigui el cas. En el moment que accepten un projecte per part de l'entitat, donen tota la informació, on dormiran, on menjaran, on es podran dutxar. Aquesta és la informació que posen normalment a l'InfoSheet, que és el document que arriba un mes abans que comença el projecte, com a molt tard. Hi ha entitats que ho tenen abans, hi ha entitats que ho tenen després. Tenim acordat, diguem, entre la xarxa que com a molt tard ha d'arribar un mes abans que comença el projecte. Allà, en principi, s'especifiquen els detalls. Nosaltres, fins a aquest moment, no tenim més informació de la que surt al cercador. O sigui, tenim la mateixa que vosaltres. Si hi ha algun neguit molt important o algun tema molt important que necessiteu que preguntem, ho podem fer. Però, en principi, nosaltres la informació que tenim és la mateixa que surt allà. Sí. I hi ha un altre dubte sobre dues persones viatjant, o sigui, apuntant-se juntes en un projecte. En el moment en què indiqueu que voleu anar amb una altra persona i hi ha les dues inscripcions que estan lligades, d'alguna manera, o sigui, ho tramitem com una inscripció conjunta. Llavors, el que farem és contactar-vos a vosaltres. Si no hi ha cap opció en els projectes que heu indicat, el que fem és contactar-vos i nosaltres la intenció és seguir buscant algun projecte per les dues, a no ser que ens digueu, ei, mira, doncs és igual, ens separem i busquem projectes per separat. La quota es paga només una vegada, encara que es presentin dues inscripcions. No, la quota és per cada inscripció. Cada inscripció va amb una quota. Quantes places hi ha per cada país a cada camp? En principi, una o dos. Depèn de quan sigui gran el grup, però
normalment s'intenta fer un balanç de nacionalitats i de gènere també. O sigui, també hi haurà un moment que diran que potser no volen més noies perquè hi ha més noies que nois, intenten fer un balanç de tot. Llavors hi haurà un moment, potser abans que comenci el projecte, que el tornaran a obrir per omplir-ho, però d'entrada potser hi ha un moment en què diuen pues no podem acceptar més espanyols o més noies o més nois, segons les inscripcions que hagin rebut. Llavors, hi ha excepcions. Hi ha països com Islàndia, Letònia, Estònia, on accepten més de 2 persones de cada nacionalitat. També hi ha projectes, hi ha un grup molt gran i doncs no hi ha tanta rigidesa, diguem, d'aquest criteri, però normalment és així, una o dues. Al cas de França sí que, segons l'entitat, hi ha algunes que tenen un grup local més gran. O sigui, tenen un grup de francesos que són més de 2 o 3. Poden ser 5, 6. Llavors sí que ens hem trobat això que diuen, però havien de ser 2. Pues, els francesos, el grup local, són més. Això també ho diem perquè de vegades es parla una mica més de francès, no s'ha de saber francès, al camp s'ha de saber l'anglès, però pot passar que si hi ha més de 4, parlin una mica més. I sobre la inscripció conjunta, ja ho hem dit moltes vegades, per cada inscripció s'ha de pagar una quota. I la quota són per menors d'edat 200 euros, per majors d'edat 150 euros. Llavors, no va per inscripció conjunta, simplement és que en el moment d'enviar les inscripcions les tractem com que van juntes i no acceptarem una persona sense l'altra, sinó que trobarem un projecte en el que puguin anar les dues persones. Però cada persona ha de fer la seva inscripció i ha de pagar la quota d'inscripció. Vale. Camps per famílies, que veig que també hem preguntat. Els family camps, normalment, per famílies només, són molt pocs. Són 4 a 5 a Europa. Hi ha una Japó, una República Txeca, una França, una Itàlia. O sigui, els que tenim localitzats són 4, que són per pares amb fills, sobretot fills més petits, fins a 12, 13, 14 anys. Llavors, si hi ha aquesta opció, si us interessa, ens feu un mail perquè us envio directament la revista amb aquests projectes que tenim localitzats, o també podem fer una consulta a les entitats, perquè hi ha projectes, sobretot a fora d'Europa, que no són específics per famílies, però que sí que poden acceptar gent de diferents edats. Perquè què passa? Els camps de treball, encara siguin oberts fins a... Hi ha molts que posa de 18 a 99. Llavors, a Europa el que sol anar al final és gent de 18, 20 anys. Doncs, si és important també saber que hi hagi gent de diferents edats, millor que fem una consulta més específica directament amb l'entitat i veiem quins són els projectes que ens recomanen segons el perfil també de les edats, gent més gran o pares amb fills. Llavors, per aquesta tipologia, millor ens contacteu directament, ens feu un mail i nosaltres tenim un llistat allà on estem desant totes les dades i veiem si hi ha algú que encaixa. I tema de barrejar edats, barrejar menors de 16 amb adults de 26, sí, hi ha projectes en què es barregen aquestes franges d'edats. Llavors, la majoria solen tenir entre 16, 18, 20, però pot haver també fins a gent de 26. Llavors, sabem que per a alguns pot no ser molt còmode, llavors mireu només els camps per adolescents si preferiu que estiguin amb adolescents només. També el nivell de regles o de funcionament del projecte potser això és diferent, perquè els que barregen 16 a 26 sí que demanen una mica més d'autonomia. Potser sempre els menors sempre estan supervisionats i sempre tindran més normes que els adults, però si barregen compartiran espais i activitats. Sí. Si això és un requisit per a vosaltres, tingueu en compte potser de 16 a 26 encara no és un projecte en el que puguin apuntar, és decisió vostra i també de la persona que participi, sobretot, a veure com s'hi veu i com d'això. Però sí que si és un camp barrejat amb adults, serà més lliure i no estarà tot tan establert. Els camps de Catalunya també es pot reservar per a 2 com a màxim. En principi sí, si sou més de 2 ens feu un mail i mirem si hi ha opcions per grups o grups d'amics, perquè estem tenint diverses consultes i estem mirant si es poden oferir
altres tipus de projectes, a part d'aquests internacionals, perquè els internacionals sí que s'intenta com respectar una mica aquest màxim de nacionalitats. I a Catalunya l'idioma vehicular sempre és l'anglès, també, els camps internacionals. Nosaltres, des de COCAT, gestionem internacionals. Després hi ha les entitats que fan també nacionals, però els internacionals es parla l'anglès. I a veure... Recordem que és el 3 de març al matí. Sí, estem mirant si a les 9 o a les 10 sí que potser hi ha entitats que estan ja penjant els projectes, ja anireu veient aquests dies i el cap de setmana que van penjant més projectes, però fins al dia 3 en principi no s'obren. Serà a les 9 o a les 10, estem decidint quan entrem. I pot ser que pengin projectes més enllà de l'estiu, algunes organitzacions, que encara no estiguin penjats i que aprofitin i ho pengin tot a partir del 3 de març. Això sí que pot ser. Però la majoria, el gruix de camps de treball és a l'estiu. Sí. És recomanable als camps de treball al Japó, però no de 17 anys. En principi, hauria de tenir 18 al moment de marxar, tot i que Japó, com diu la Laia, com ha dit abans, hi ha Japó, hi ha Àfrica, també a Tanzània, que accepten també menors de 16 anys. Nosaltres des de COCAT no en diem menors fora d'Europa per política interna i també per temes de responsabilitats legals. Llavors, sí que a partir dels 18, doncs Japó, Europa i a partir dels 20 ja sud global. Per la segona quinzena d'agost hi ha projectes per 14 a 15 anys. Sí, en principi mireu quan surtin al cercador, hi haurà les ofertes. Com hem dit abans, no hi ha tanta oferta com per als adults, hi haurà comptem uns 80 projectes per menors arreu d'Europa. Però... I sobre 14 anys, sí que tramitem voluntaris a partir de 14 anys. Hi ha algunes organitzacions que fan camps de treball per menors que els projectes són de 15 a 17 anys, en comptes de 14. Llavors, per 14 anys, l'oferta pot ser encara una mica més reduïda. Que llavors pot costar més trobar projecte. No sé si alguna pregunta abans que no haguem respost, que s'ha pujat. Si no, torneu a escriure perquè s'ha fet llarga la llista. El 3 de març... Això ho acabem de respondre. El 3 de març, els projectes d'estiu, si hi ha organitzacions que encara no ho han fet i tenen projecte més enllà de l'estiu o abans de l'estiu ja estan penjats, però després de l'estiu pot ser que també els pengin el 3 de març. Sí. Els de Catalunya poden anar menors, sí, hi haurà a Catalunya només tindrem 5 projectes, 6 projectes. Un o dos seran per menors. Dos per menors. És el mateix projecte que es fa 2 vegades, és als Pirineus, és el que fem sempre per menors d'edat i ja es farà 2 vegades aquest any. El tema és que no sabem si sortirà aquest el 3 o el 4 o 5, possiblement setmana vinent. Els de Catalunya ho confirmarem per les xarxes perquè ens han d'acabar de dir, estan esperant la resolució d'una subvenció, bàsicament per saber quins tiraran endavant i quins no. Llavors, el que sí, per menors, són 2 projectes, però vol dir que hi ha només 4 places per menors, o sigui, 2 i 2. Són internacionals, recordem, així que també tenim un cupo per als catalans. Es pot anar a Espanya. Nosaltres no gestionem camps a altres comunitats, només a Catalunya i a l'estranger. Doncs hi ha entitats que sí que fan altres regions, altres comunitats. Per menors, no sé, però per adults podeu mirar. L'ESOBEI i l'ENJUVE, bàsicament, que ja té projectes a altres comunitats. I espera, que aquí està. Anem. El projecte de Catalunya també sortirà a la web, sí. L'assignació de plaça per ordre de descripció, sí. Un cop el projecte està ple, ho ha dit la Vale, no està 100% actualitzat, poden passar coses i pot ser que es vegin projectes que realment no tenen places perquè hi ha places que no estan acabades de confirmar, o sigui, poden passar coses de tu apuntar-te a un projecte i que després no t'hi puguin acceptar. Però sí que quan està ple ja no apareix. Llavors, o sigui, l'assignació de places va per ordre de inscripció en aquest sentit.
perquè un cop ja està ple ja no podrà venir una altra persona i apuntar-s'hi perquè no veurà el projecte. Ara, si s'apunten 5 persones a la vegada, pot ser que l'organització es miri la carta de motivació i seleccioni el voluntari en funció o de la carta de motivació o equilibrant les nacionalitats i la diversitat del grup. Tema assegurança, si hi ha segur d'accidents a Europa i de responsabilitat civil. Normalment els projectes tenen una assegurança per tercers, però cadascú ha de tenir la seva assegurança per temes mèdics personals. Normalment a Europa, amb la targeta sanitària europea, n'hi ha prou, però després cadascú es mira també si vol estar més cobert, amb una mútua, una assegurança també pel viatge, o el que sigui. I edat de quan marxin, suposo, això suposo que es pregunta l'edat que ha de tenir. El que marca, la franja d'edat que es marca és l'edat que s'ha de tenir quan comença el projecte. Doncs si posa 17, és 17. Si posa 16, és 16. Si són uns dies de marge, doncs es pot demanar si es pot fer una excepció, però si és menor i el projecte és d'adult, s'ha de veure amb l'entitat. Hi ha algunes que tenen més flexibilitats i altres no. Els germans van sempre junts o no té per què? No té per què. I dues germanes i una amiga creieu que podrien anar juntes. Nosaltres tramitem inscripcions fins a 2 persones juntes. No en tramitem de 3 persones juntes perquè és molt probable que no les puguin acceptar. Si volen anar juntes sí o sí, ens poden escriure outgoing@cocat.org, però no podem assegurar res de trobar cap projecte en les que les puguem acceptar. El millor seria que intentar fer alguna combinació de 2 i 2 o una que vagi sola o intentar-ho poder encaixar dintre d'aquests requisits de ser màxim 2 persones. De quina edat hi ha més gent als camps de menors? Més aviat 16-17? Depèn de la franja, depèn del país. Sincerament, aquí sí que tenim com més demanda de 14, 15, 16, però altres països més tirant de 16-17. Depèn sí, del projecte. I també del camp. Depèn del camp. I aquests projectes de Catalunya per menors són de 14 o 16... Els de Catalunya són de 14 a 17. Quina altra entitat gestiona altres comunitats? L'INJUVE. L'INJUVE és l'Institut de Joventut. Allà també són qui porten camps de treball... Sí, l'INJUVE. Les inscripcions el dia 3 a les 9 o a les 10. Ja ho direm. Mira, ja han respost. Gràcies a la persona que ha respost. Sí, de veure quan podem entrar i obrir-ho. La carta de motivació en anglès. És important perquè la carta de motivació la reben l'organització del projecte i no parlen català. Llavors, en anglès. Les dades, format per la carta de motivació es troba a les condicions. La carta de motivació és això. No és explicar, no és un format, és explicar qui és i per què vol fer aquest projecte, bàsicament. I els treballs voluntaris a fer són molt genèrics. Es pot saber més què faran. No, com deia abans, la descripció és general, però és la mateixa informació que tenim nosaltres. És una proposta de tasques que es fa. Nosaltres també aquí a Catalunya l'entitat fa una proposta de projecte i després va perfilant i va tancant més detalls. Llavors, un mes abans sí que expliquen com més detalls, expliquen quin material s'ha de portar i totes les condicions. Però, de moment, també depèn una mica del grup. No poden posar, normalment, hi ha entitats que sí que tenen un programa ja tancat, però després també es va adaptant segons el perfil dels joves que es troben, segons la necessitat del moment, i clar, hi ha coses que no es poden decidir ara al juliol. És com una proposta i després també segons com flueixi, ja ajusten una mica el programa també. Sí. De moment tenim l'última pregunta i ja portem una hora de reunió, així que ens agrada ajustar-nos a l'hora perquè després de l'hora sabem que ja és més complicat. Si voleu, responem aquesta. Si algú té una pregunta que vulgui resoldre sí o sí, encara que la faci, cap problema, però només recordar que portem una hora i que segurament tots tenim coses a fer. Llavors, a la web posava que s'ha de fer una formació obligatòria per menors. Sí, els menors d'edat han de fer una formació obligatòria que és presencial. Si pot ser, ens podem ajustar i fer-la virtual si és molt complicat assistir, però és presencial i és una tarda i és una formació en la que expliquem què és el camp de treball, què és un camp de treball, comentem una mica les expectatives que té cadascú, posar els peus a terra,
quines són una mica de resolució de conflictes en cas que hi hagi conflictes, parlem sobre interculturalitat i intentem donar els recursos perquè després vagi bé al camp de treball. Bueno, ja està. No, més que res perquè saben que després d'una hora també la tensió baixa una mica i al final qualsevol dubte igualment es podeu fer un mail, sabeu els mails de contacte, els teniu allà i a veure, ahir una última pregunta. Han de portar diners. Recomanem que sí, recomanem que vagin amb diners. Allà en el camp de treball està cobert el menjar i si fan coses que ja estan dintre del pressupost també estan cobertes, però recomanem que portin diners sobretot pel transport, si necessiten qualsevol cosa o si tenen algun imprevist i per si es volen comprar algun snack o alguna cosa seva. I si enviarem en breu la xerrada. Bona pregunta per acabar. Intentarem. Sí, intentarem enviar-lo el abans possible, ho enviarem jo crec que intentarem penjar-ho al YouTube perquè així sigui format enllaç que no us hagueu de descarregar i llavors un cop estigui compartirem l'enllaç amb vosaltres. Intentarem fer-ho abans que acabi la setmana. Sí, darem un moment també per editar-ho perquè no sé com haurà sortit en tot a compartir, no compartir. Però, bueno, sí, i això, qualsevol dubte, ens feu un mail o ens truqueu i aquí estem. Vale? Moltes gràcies. I si us heu quedat amb dubtes més personals o coses així més concretes, també. Sempre ens podeu contactar al correu o al telèfon i el que sigui. Sí, i sobretot aneu xafardejant la web a la part de preguntes freqüents i de condicions, perquè allà hi ha moltes coses que també es poden resoldre. Vale? Doncs moltes gràcies i esperem poder col·locar tot els nens i els infants o les famílies i ver-vos fer un camp de treball aquest estiu. Vinga, adéu, gràcies a tothom. Fer això, no? Jo crec que si pares ja està.